vins de la vinya d'en Sabater, de la collita 2021, un copatge de pansa blanca i picapoll, i llavors un monovarietal de picapoll blanc en aquest cas. Llavors, aquest any la característica de la collita és que ha sigut una collita d'una anyada molt seca, però amb uns nivells de qualitat de raïm, jo diria que excepcionals. Ja signaríem perquè cada any fossin com han sigut aquest 2021. El que passa que ha propiciat que llavors el nivell de producció sigui una mica més baix per la manca d'aigua, podem en moment de moderació de la planta, però llavors hem aconseguit vins superequilibrats amb acidesa, molt correctes en quant a grau i sobretot d'una barema molt sana. El primer vi és això, com deien, és un copatge de pansa blanca i picapoll. Ens marca molt la salinitat i sobretot les notes més de fonó i tot el tema de planta més mediterrània. Però la característica principal és acidesa, estructura i llavors un toc vegetal que potencia molt el frescor. Això és un vi perfecte per qualsevol plat d'estiu. No cal que siguin plats freds, poden ser a nivell inclús arrossos, pastes, però llavors aquest punt d'acidesa fa que el producte del vi sigui molt refrescant. El segon vi que tastarem i que hem fet aquí a Can Roda és un monovarietal de picapoll. Hem anat a buscar dintre de les vinyes que hi ha a Santa Coloma el raïm una mica més vell. Sí que ens hi fixem que marca una miqueta més el que és la llàgrima a l'interior de la copa, això vol dir que el vi serà una miqueta més untuós. Hi ha aquí la primera gran diferència respecte amb el cas anterior. I el nas ja és completament diferent. Així com l'altre era molt fresc, ens recordava molt el que era la part més vegetal, aquí hi ha sobretot nota de fruita madura, però llavors aquí l'acompanyament en plat ja és completament diferent. Aquí ja podríem buscar algun peix guisat, alguna coseta al forn, un arròs més caldoset.